Una escola amb el seu equip de futbol entre les cordes. Una directora que no li agrada el futbol i prefereix muntar una coral. Un equip il·lusionat, no massa hàbil, amb una meta en comú, intentar ser una pinya i no perdre cap partit. Un equip ambiciós amb l'obsessió de fer trampes. Un àrbitre subornat en contra dels futbolíssims. El partit més important per a l'equip pla de dalt.